Les barraques de la Festa Major de Sabadell abandonen l'Eix Macià després de 8 anys i es traslladaran, a falta de confirmació oficial, a l'esplanada del carrer d'Emprius, a tocar del campus de la Universitat Autònoma de Barcelona. Així ho va confirmar l'alcaldessa Marta Farrés durant el ple del mes de juny. Després de mesos de negociació entre l'Ajuntament i la Comissió de Festes Populars, s'ha determinat que les barraques es traslladin al barri de Covadonga i que aquestes acabin a 3:45 de la matinada, la mateixa hora que les altres activitats de la Festa Major. Des del consistori també s'ha confirmat a la comissió que portaran tota la part de prevenció i seguretat perquè la festa es dugui a terme sense problemes. Presència policial, neteja i punt lila per a la informació i prevenció de qualsevol tipus de violència masclista i LGTBI-fòbica. També se'ls facilitarà infraestructura com taules, cadires i una tarima, mentre que des de la comissió haurien d'assumir els equips de llum i so, el generador, els vigilants i els controladors de l'espai, així com els lavabos químics. L'Ajuntament ha traslladat aquesta proposta a la comissió, que de moment demana que sigui aquest qui es faci càrrec d'aquestes despeses.